El gran Herman. És difícil, aquesta. La capital de l'Ebre és Tortosa. Si agost o setembre és Tortosa. És Tortosa. Oh, és Tortosa. Tenen la Suda i el convent a Tortosa. Oh, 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 oh. Siguis morena o rossa. Oh, oh, oh. Has de venir a Tortosa. Tortosa. Pastissets boníssims. Oh, ye. Farcits de cabell d'àngel. Oh, ye. Ciutat del Renaixement. Oh, ye. Fa que et posis content. Oh, ye. L'arròs al plat no pot faltar. Vinga a jalar i vinga a xumar. Santa Maria, la catedral. Ai, quin monument, no vull aiguardent, vistes al barri vell. La capital de l'Ebre és Tortosa. És més bonica que un Ferrari testa rosa. És Tortosa. Oh, és Tortosa. Tenen la Suda i el convent a Tortosa. Oh, siguis morena o rossa. Oh, has de venir a Tortosa. La disco Caribú. Oh, ye. A l'oso yogi i el bubu. Oh, ye. Terres de l'Ebre són. Oh, ye. Amb pebre i amb molta son. Què diu? Oh, ye. La seva patrona, verge de la cinta, que es pentina amb raspallo amb la pinta. Santa Maria, la catedral. Ai, quin monument, se'm crespa la pell, vistes al barri vell. La capital de l'Ebre és Tortosa. Si agost o setembre és Tortosa. És Tortosa. Oh, és Tortosa. Tenen la Suda i el convent a Tortosa. Sí, senyor! Oh! No et talles, siguis morena o rossa. Però si ja està, ho has fet 20 vegades. Gràcies, Herman! Gràcies! Era difícil, aquesta, eh?